La contaminació dels plàstics és una amenaça important i creixent pel clima de la Terra. Si mirem les dades, veurem que cada any 8 milions de tones de plàstic acaben als mars i oceans. Però els plàstics no només afecten el medi, sinó també a la salut de les persones. Els plàstics que ingerim degut a la plastificació dels aliments ens provoquen malalties com l'hipotiroïdisme, la diabetis i la infertilitat. Per motius com aquests, Junts per Catalunya Torelló creiem que ha arribat el moment de realitzar una campanya valenta a nivell municipal i eliminar tots els plàstics d'un sol ús als actes i esdeveniments del poble. I per això vam presentar una moció al ple de dilluns, No als plàstics. La moció, aprovada per tots els grups, excepte l'equip de govern, proposa que l'Ajuntament limiti al màxim l'ús d'envasos no sostenibles en els edificis públics i que es comprometi a facilitar materials reutilitzables a tots els actes públics organitzats a Torelló. D'aquesta manera, aconseguirem que el 100% dels envasos utilitzats siguin reutilitzables. A més, proposàvem una campanya de sensibilització que permeti avançar cap a una societat residu zero. La majoria de regidors i regidores vam demostrar que estem compromesos i per això demanem un primer pas, dir no als plàstics als plens, deixem enrere les ampolles d'aigua i portem-nos el nostre propi recipient reutilitzable.